membres de Barcelona Actua, de persones de Barcelona Actua, poden aprofitar, jo diria, per veure una de les millors exposicions que en aquests moments es pot veure a Barcelona, una de les millors experiències museístiques, on hi ha alguns elements que es presenten per primera vegada a Barcelona i jo diria que gairebé a les nostres contrades. S'explica també els processos de creativitat, jo crec, d'una manera, no sé si dir la millor manera, però molt bé. I a més, de veure i de poder contemplar un paisatge com el de la cuina del Ferran Adrià, s'aprofita per fer comunitat, s'aprofita per fer cohesió, s'aprofita per manifestar els afectes uns amb els altres i s'aprofita per tenir tots plegats sensacions de molta felicitat, com les que jo he vist en les cares de la gent mentre els estava parlant. Some song, same divine trip, shooting straight from the hip.